Hola a tothom, benvinguts. Avui anem a parlar d'un dubte. Un dubte que s'hi troben molts clients, no? Que és quan estan fent el seu procés de creixement personal en el que hi entra la part d'acceptar com són els altres, acceptar certes situacions, doncs és com, i això vol dir que tinc que aguantar a l'altre, que tinc que aguantar com és el meu jefe, que tinc que aguantar com és la meva mare, com és la meva parella, com són els meus... Bueno, el que sigui, no? Doncs no. Acceptar no significa aguantar. Quina és la diferència? Com ho fem per acceptar sense aguantar? Bé, primer de tot dir, acceptar és important, supernecessari per la tranquil·litat mental, per la pau mental, sobretot per deixar de tenir una confrontació constant amb el món. Hi ha moltíssimes persones que viuen contínuament entre la idealització, el que a mi m'agradaria que fos, com a mi m'agradaria que em tractessin, com a mi m'agradaria que fossin els altres, el que a mi m'agradaria que passés, que em diguessin, etc. I el que és, no? Doncs és que m'agradaria que la meva mare fos així o aixà, m'agradaria que la meva parella fos no sé què, m'agradaria tenir un jefe que valorés no sé quantos, i després està el com és la meva parella, com és el meu jefe, com és la meva mare, com és el meu pare, els meus germans, el que sigui. És l'exemple que hem posat alguna vegada. Oi que seria ridícul veure una persona constantment enfadada, emprenyant-se i exigint-li el seu peix que volés? Doncs moltes vegades no ens en donem compte, però fem exactament el mateix amb les persones, no? Quan et trobes amb gent que porta 30 anys queixant-se contínuament retraient-li a l'altra persona, doncs, per exemple, supertípic, no? La típica dona que està contínuament retraient-li al seu marit que no és romàntic o que no és detallista. I porta 30 anys retraient-li que no és romàntic o no és detallista, no? Com si encara esperés que als 31, als 32 o quan facin les bodes d'or, no? Es convertís en una persona romàntica i detallista de cop i volta. Doncs potser no és aquest el vostre cas, però després n'hi ha més, que segur que si no feu vosaltres els trobeu al voltant. Gent que porta 10 anys treballant a la mateixa empresa, doncs 10 anys que cada vegada que arriba a casa li posa el cap com un bombo així als altres, criticant sempre el jefe. Fa 10 anys que treballes aquí, el teu jefe és el que és, no crec que canviï ja, no? Si fa 10 anys, a veure, no podem estar tant de temps amb aquesta ràbia, amb aquesta ira interna de no acceptar com són les altres persones, més que res perquè això a la primera que li fa mal, a la primera persona que ho porta malament, que li afectarà, no és amb aquell que no canvia, sinó que és a nosaltres que seguim apretant i matxacant amb les expectatives, amb la idealització, quan allò no canviarà, no? Quan aquell peix de cop i volta no volarà. Vale, doncs, què faig? No dic res, no tinc que dir-ho, no tinc que... Bueno, lògicament, ho has de dir, no? També hi ha gent que a vegades es queixa i no li ha dit a la persona ni tan sols el que vol d'ella, no? Que és com, esperem que màgicament un dia l'altre canviï i sigui la persona que jo vull que sigui, que és com, bueno, aquestes tonteries que fem, no? De pensar que realment té més valor i més connexió quan un altre sense que tu li demanis ja et dona el que... Bé, està clar, no. Demanar-ho, dir-ho. Ostres, doncs si jo necessito per part del meu jefe que em valori quan faig alguna bé, no només que m'ho digui quan ho faig malament, doncs li hauré de dir, l'hauré de comentar. Si necessito que la meva parella, o per mi és superimportant, que fos detallista, que fos més romàntic, doncs li hauré de dir. Una cosa és dir-ho, l'altra és que, doncs, si ja ho hem dit, si ja ho he dit 30 cops, si ja ho he dit 35, si porto 2 anys queixant-me, doncs ja significa que això no canviarà, que seguirà sent així. Vale, què faig en aquest cas? Ja ho he dit. Com ho faig per acceptar sense aguantar? Hi ha dues opcions. O aconsegueixo acceptar de veritat a l'altra persona com és, perquè faig una reflexió, perquè decideixo que, tothom té defectes, no? Tots no podem tenir virtuts, per tant, potser aquesta persona no és romàntica, però té altres coses que a mi m'encanten i, per tant, l'accepto com és i deixo de queixar-me i deixo de matxacar-lo per alguna que no canviarà, sí? I ho porto bé, decideixo portar-ho bé perquè
em compensen altres coses i potser no és tan important per mi que sigui detallista o no, no? Potser accepto que el meu jefe no és de dir-me no sé què, de dir-me coses, no? De comunicació positiva no la porta molt bé, però en canvi, sempre que necessito alguna cosa, sempre que necessito agafar-me un dia, sempre que em passa qualsevol cosa, doncs està superatent, em deixa llibertat de moviment, d'horari, no ho sé, el que sigui, no? Vale, i ho accepto i deixo de queixar-me perquè decideixo que igualment estic, bueno, o considero que estic en una bona feina o en un bon jefe, el que sigui. Vale, o faig això i acceptar és relacionat directament en deixo de fer-me la víctima i deixo de queixar-me o em responsabilitzo. Què vol dir em responsabilitzo? Doncs si jo no puc acceptar estar en una feina on no em diuen mai quan faig les coses bé, perquè per mi és un valor bàsic, doncs si no puc acceptar-ho, hauré de deixar la feina, no cal que sigui ni avui ni demà, no? Però si fa 10 anys que t'estàs queixant i que estàs criticant el teu jefe, potser fa molt de temps que no t'estàs responsabilitzant, no? És probable que en 10 anys podries haver buscat una alternativa, una sortida, no sé, una altra feina, haver estat una temporada estalviant per poder deixar la feina tranquil·lament si el tema és econòmic, el problema o el que sigui, no? Però segurament no t'has responsabilitzat massa. Si per mi és un valor bàsic que la meva parella sigui detallista i ni tan sols fa l'esforç, no intenta res, no? I fa molt de temps que li demano, fa molt de temps que... Bueno, doncs, què fas 10 anys més o 20 anys més exigint-li, fent-lo sentir malament amb ell, sentint-te malament tu? Doncs responsabilitza't. No és la persona adequada perquè els vostres valors no es veuen realitzats uns amb els altres, no? Com almenys els valors de parella. En el cas de doncs, pares o el que sigui, ostres, doncs, és que jo no puc deixar a la meva mare, no? O al meu pare, no puc dir, doncs, com que no puc acceptar-ho, doncs em responsabilitzo i canvio de pare, canvio de mare, canvio de germana, canvio de germà. Això no ho podem fer, no? O no volem canviar d'amic, o no volem canviar de parella, o no volem canviar de feina. D'acord, sí, com ho faig en aquest cas per acceptar sense aguantar? Doncs jo puc acceptar que, per exemple, la meva mare no veurà mai que és una víctima i que sempre s'està queixant i que no, podríem, mira, això ho veiem des dels dos cantons, i que sempre s'està queixant i que no fa mai res per canviar-ho i que a mi sempre m'està inflant el coco perquè tot el dia s'està queixant del meu pare, per exemple, doncs accepto que la meva mare és així, que no la canviaré, deixo de lluitar i d'intentar-la convèncer de que faci alguna cosa, de que parli amb mon pare, de que deixi el meu pare si no està ben vell, el que sigui, i cada vegada que em treu el tema, li dic que no entro en el joc. És una altra manera d'acceptar sense aguantar. Doncs accepto que la meva mare és així, accepto que la meva amiga, doncs, per exemple, no sé, és supercriticona, no? O el que sigui, que a mi no m'agradi o jo no porti bé i no vull aguantar-ho, ¿vale? Doncs accepto la persona, però no entro en aquesta conversa o no entro en aquesta situació, no? Vale, mama, no parlarem més d'aquest tema, no? Si vols, et pots, no sé, separar, que no tens cap pistola al cap, i si no, doncs com que no hi ha canvi per part teva, jo no tinc per què aguantar això. Doncs el mateix amb altres persones que diguem, bueno, no vull treure'm o no puc treure'm la persona de la meva vida, no? No és un tema de tirar el currículum a un altre lloc i canviar. Bueno, però hi ha moltes maneres de no aguantar. No parlar del tema, no estar en aquella situació, no? Si el problema és sempre doncs, en un lloc o fent certa activitat amb tal persona, doncs deixo de fer aquella activitat amb aquella persona, no? Cada vegada que estic amb la meva parella, que anem a fer, jo què sé, escalada, doncs es posa insuportable, supercompetitiu, jo què sé, alguna així, no? I, bueno, doncs jo vull acceptar-ho perquè m'agraden molt les coses de la meva parella, no m'agrada aquesta part competitiva seva, o com es posa quan m'ensenya, no sé, a fer alguna cosa, no? Bueno, doncs no comparteixo aquella situació amb la meva parella, si no hi ha manera de que l'altre ho canvi i jo no vull aguantar-ho. D'acord? Què passa? Que moltes vegades és més fàcil queixar-se, quedar-se en la posició de víctima i passar-se la vida, doncs, això, no?
fent un discurs sobre el mateix, sobretot en temes de jefes, en temes de feina, passant-me la vida amb la meva parella criticant el meu pare, passar-me la vida criticant el jefe, passar-me la vida criticant a tothom i a qui més mal li fa, doncs sobretot és a un mateix. Així que, bueno, us animo a que feu aquest treball, que és simplement hi ha una cosa que em molesta, hi ha una cosa que no porto bé, doncs o acceptem que és un treball mental més profund, simplement deixo de queixar-me, deixo de victimitzar, deixo d'idealitzar o em responsabilitzo, que és on hi ha la part de la valentia. Si això no ho vols a la teva vida, doncs anem a buscar la forma de treure'l. Bueno, espero que us hagi agradat, espero que us hagi servit. Si creieu que a altra gent li pot agradar, doncs us agraeixo que em doneu un like, que ho compartiu. I si voleu més informació, la podeu trobar a gemapallars.com. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adéu.